Alba Careta Quintet ha portat el seu particular estil jazzístic al cicle Cafè Jazz de Calella. Ha estat també una bona oportunitat per ampliar el circuit de locals que participen d'aquest cicle ja consolidat a la nostra ciutat, ara amb el conegut bar de copes Sublim. Except perhaps in spring.